un programa de tele a la ràdio fet per internet. Adolescents i Cat. Mai havia estat tan fàcil aguantar 30 minuts. Amb en Roger Carandell, la Juliana i en Joan. El programa que mai guanyarà un Ondas. Bona nit, benvinguts a Adolescents i Cat. Avui tenim una convidada molt especial que es diu Alexa i la seva veu segur que us sonarà, l'escoltarem de seguida. També sabrem què fa cada un dels membres d'aquest equip per adormir-se ràpid. Tothom té les seves tàctiques i en Joan ens donarà una sèrie de consells finals. Abans de res, Joan i Juliana, com esteu? Anar fent. Escolta, ja és dimecres. Sí, no, i tant. És divendres. No, dimecres. Dimecres, què dius, noi? Per mi el dimecres és el divendres. El dimecres, Avui he pencat fort i encara em queda pencar més. Imagina't. Doncs mira. Per mi ja està, demà dissabte. Tota la sort aquesta Endavant, que tens. sí. Bé, avui volem que ens expliqueu les coses més estranyes que us hagin passat a un llit, sols o acompanyats. Ens ho podeu fer saber a través del 621 268 063, també a través del nostre Instagram, Adolescents i Cat. La veritat és que feia temps que ho volíem preguntar i hem trobat avui l'excusa perfecta, una notícia sobre llits que ens ha semblat bastant interessant. El titular diu així: així és Storm Shelter Bed, el llit búnquer antitornados ja a la venda als Estats Units. Oh, molt bé, això. Punt friqui, però que sapigueu que ja està a la venda. Pensareu que aquí a Catalunya, en certa manera, som uns privilegiats, no? Perquè no hem de conviure amb aquest fenomen i amb la por de que ens afecti, però als Estats Units són força comuns els tornados. És antitornados, però antiapocalipsis zombis també funcionaria, i això aquí no ens n'esteu lliurant pas. No, la veritat és que no. Pot haver-hi un aquí o un als Estats Units. A veure, pel que es pot veure, aquest llit a primera vista sembla un de normal i corrent. No obstant, disposa d'un botó que quan es prem fa que el llit es desplegui i es converteixi en un refugi antitornados. I tot això en poc més d'un minut, perquè clar, els tornados no avisen. No, clar. No pots dir, espera't 5 minuts que... No t'envien un WhatsApp allò, estic a baix de la porta. És capaç de suportar cops objectes a més de 50 km per hora i fins i tot l'impacte d'un cotxe caient-li a sobre. Però què és aquesta bestiesa? Coses que passen als Estats Units, que és tot a l'engròs. A més, també té una bateria que pot fer-se servir per carregar els mòbils des de l'interior, per no quedar incomunicat. Clar, en cas que hi hagi un tornado de la hòstia, segur que tenim 4G. I pots estar jugant allà a Call of Duty. Com podeu imaginar, no és barat un llit d'aquestes característiques. Gira a l'entorn d'uns $2.400, que en euros serien uns 2.300. Em sembla poc. Exacte. Perdona, és que el Texicuxi que parlàvem ahir, el jacuzzi de testicles, és més car el d'or valia 10.000 o 10 milions o no sé quants. No, però el que és cert és que 2.400, si van matalàs, està bé a Escolta, preu. no, i que és una inversió de futur. Ja se sap aquí. que l'Ucar acaba sortint barat. I tant. Molt bé, tot això que us sapigueu, que ja està a la venda per si el voleu comprar. Anem a veure què ens esteu explicant avui amb la pregunta que us hem formulat. Quines són les coses més estranyes que us han passat en un llit? Anem per al primer WhatsApp. Juliana, què diu així? És d'una anònima de Barcelona que ens diu: fa unes setmanes estava dormint i vaig somiar que m'estava pixant durant molta estona. Sí? Quan em vaig despertar, em vaig adonar que m'havia pixat a sobre. Tinc 20 anys, puta vida XD. Quina és l'última vegada que us heu pixat al llit? Doncs mira, no deu fer gaire. Perquè sembla coses de gent petita, però també pot passar. No, home, no. Jo potser fa 2 anys. O 3. Que jo, bueno, a part que jo em vaig pixar al llit, però és que fins als 12 anys. Era una cosa, un espectacle. Però com és? No, bolquer. Anava amb bolquer la nit jo, perquè em pixava la nit, no m'adonava que m'estava fent pipí a sobre. Llavors em compraven bolquer talla persona que es fa pipí al llit de gran. Juliana, de lo malo soca lo que puedas. Seria pitjor que et pixessis al llit sent-ne conscient. Total. I així, doncs mira, ara em vaig a pixar. Jo no me'n recordo de l'última vegada que em vaig pixar al llit, fa molts anys. Però ni una gota de pipí, allò que somies que vas al lavabo, comença a fer pipí, i de cop és la gota aquella que dius això està passant de veritat. I t'aixeques i vas al lavabo. La gent que tenim penis... No té res a veure, Joan. Jo crec que sí. No, sí, jo crec que sí. Que amb penis et pixes i tant, menys. perquè tens molt més filtro per passar. El viatge és més llarg. Pots contracturar més l'estructura. Quan ets dona dius, m'he pixat, merda. Exacte. En canvi, el penis, el viatge és més llarg. No, però no entrarem ara en un tema biològic, però jo crec que
frenes o no el tema de si t'estàs pixant o no molt abans que arribi al penis. No. Que és una vàlvula que està molt més endins, veure, no? No està al final de tot. Tu quan fa que no passis al llit? No ho recordo. Rotllo. Falta menys perquè em torni a pixar al llit, però no a sé veure, quan nois, fa de que... aquí també hi ha un tema de com de profund té un el son. També, No suposo que- té res a tenim veure. ni- Sí que té a veure, Ni Joan, idea perquè de- si estàs molt adormit i et costa molt llevar-te i no et despertes amb soroll ni res, costa molt que... És igual, tampoc volia aprofundir tant en aquest tema, anem per altres... Jo no estic d'acord amb el que dius, Juliana. Ara és igual, parlem a fora, perquè... No, en discutirem, i tant, sí. no discutirem, Sí. però- No, sí. Nos vemos en la calle. Més whatsapps. És la Jana de Mataró. Ens diu que l'altre dia va venir me cosina a casa i es va voler estirar al meu llit perquè deia que estava cansada. Total, que no em parava d'insinuar que jo m'estirés amb ella. Però jo no volia perquè tinc nòvio. En fi, que al final ho vaig fer i la tia em va començar a tocar les tetes. He de reconèixer que em va posar molt, però li vaig dir que parés perquè ella volia més. Clar. Ara no ens podem ni mirar la cara, ja, punt. Home, Tinc una objecció. Endavant. Si la teva cosina et diu d'estirar-te al llit amb ella, allà fent indirectes mig sexuals que tu tens de què va, i el problema és que tens nòvio, és que algú va molt malament. és que em putxeta la teva cosina. Que vull dir, Respect. fes el que vulguis, però et va molar que et toqués les tetes. Potser, no Potser sé, te les toca millor que el teu nòvio. Podria ser, no? No dorm amb seria ta difícil cosina. tenir en compte com ho fan els homes. Com més cosins, més endins. Escolta'm, jo toco el sí. pit molt bé, eh? Comprovem-ho. És que... Més whatsapps. La Mireia, de la Bisbal d'Empordà, Mira. ens diu el següent. Estava amb el meu nòvio fent-nos petons i quan em pensava que anàvem a fer l'amor es va trobar malament i va començar a vomitar. El pobre va passar tanta vergonya que se'n va anar i va tallar amb mi per WhatsApp. La gent no gestiona bé, a Tinc vegades, una els objecció, problemes. també. Endavant, Joan. Potser si va vomitar va ser per alguna cosa. Exacte. Vull dir, potser els teus genitals fan tot el fàstic. M'entens què vull dir? Joan. No, home, pot ser això. Poden ser tantes coses. Si hagués estat marejat no l'hagués deixat després. Clar, anava a dir això. A mi això és el que em grinyola, no? Que per molt que et maregis, si tens confiança amb la teva parella, l'has de deixar de la vergonya que t'ha fet vomitar. Escolta, tots vomitem. I jo em va vomitar, també. Home, i que a mi si m'hagués de deixar tothom que m'ha vist vomitar, vamos. És que no em parlava amb ningú. Si t'han Mira vomitat com a sobre, estàs. Mira com estàs. que asco. Però, bueno, és igual. Ens podeu seguir enviant els vostres missatges al 621 268 063. Adolescents i Cat, amb en Roger Carandell, A veure, jo vaig anar a l'Ubiqui i tan malament no ha anat. la Juliana Tu, perdó, estava per l'esplai recollint. i en Joan. Per què merda no diu el nostre cognom aquest senyor? Un programa per a tothom, fins i tot pels que aplaudeixen quan aterra l'avió. Cada nit a les 10, Adolescents i Cat. De dilluns a divendres. Avui dimecres, com us hem dit a l'inici del programa, tenim una convidada molt especial que es diu Alexa, és l'assistent de veu d'Amazon i la saludem de seguida. Bona nit, Alexa. Buenas noches. Avui ens l'han deixat aquí a l'estudi perquè ICAT i Catalunya Ràdio ja es poden escoltar a través d'aquest aparell, però nosaltres el que hem pensat és dir, calla, ja que la tenim aquí, que és tan superintel·ligent i aquestes coses, fem-li l'interrogatori íntim. Per tant, Alexa, et farem l'interrogatorio íntimo. Me parece perfecto. Vamos allá. Molt bé. Interrogatori, moment intens. Qui és el teu crush? Justin Bieber. Molt 2012, però bueno. Amb qui vius? Con mi amiga Siri y mi compañero Google Home. Collons, l'anglès, xaval. Va malament l'Alexa. És que has dit que és d'Amazon, tu, no Ah, d'Amazon. clar. Quantes vegades et dutxes a la setmana? Más que @neussí y C de ciencia juntos. Verd, àmbar hola, o vermell, sent aquest el semàfor de la teva disponibilitat sexoafectiva? Depende de quién me lo pregunte. Para ti, rojo. Oh, si pregunto Molt bé. jo, ¿Quién eres, Roger? soy Roger. Va, seguim. Alexa, a ver, Roger, ¿qué color soy? Una cosa, Calla, que l'estàs Calla. despistant. A ver, Alexa. has dit que color soy a la A ver. Desde que te quiero, verde. Últim llibre que has llegit.
Muy personal, de Naim Darrechi. Molt bon Que llibre. he llegit a la... Sí, cultura. El Naim Qui Darrechi és? és el... Per qui no ho sàpiga, és el... Ho sap l'exparella tothom. de l'Àngela Mármol. Qui és l'última persona que has buscat a Instagram? Ángela Mármol. Última conversa de WhatsApp. Un momento. Ho va de mirar. Pots treure el mòbil, si vols. No, només ens deixes... La primera, no cal WhatsApp sense el context. Sense context, nosaltres som la Buah, pel·lícula. tia, ja ves, em sembla fortíssim que tingui 32 ànims i estigui present... Àlexa, no em vacilis a la cara. L'Alexa no va bé. L'Alexa es parteix. Des de quan l'Alexa riu. Quan fa de la última relació sexual? Quan tu vulguis, guapo. Quin partit vas votar a les darreres eleccions espanyoles? Flaky Warriors. Molt bé, moltíssimes Molt bé. gràcies. Un aplaudiment per l'Alexa. Mira que ho hem preparat, Mira que ho hem preparat, a veure que si no es notés i al final que hi hagués un gir, un plot twist aquí, que aparegués la Marta i que la gent digués oh, era la Marta, Quan la he veu de l'Alexa. Alexia! Ja està. ¿Qué color soy? O, Que gamberros, Que entrem aliats, Quin gamberrisme, malifetes. quin programa, quin dinamisme. Bueno. A veure, Marta, explica'ns, Hola. sisplau... Encara tinc la veu de... Ja no, ja Torna, normal. torna tu. M'agradava molt, amb aquesta veu. és això el millor que has fet a la teva carrera professional radiofònica? Et diré que això És el és final la primera del- cosa i la segona, quan vaig intentar fer d'una caputxeta vermella, m'havien de fitxar per una sèrie d'animació i al final no. Pues aquí sí que et fiquem. Molt bé. Potser també és l'última cosa que has fet aquí com a professional. Vaja. Marta, a veure, explica'ns el tema d'Alexa seriosament, perquè avui és un dia especial. A veure, ens han deixat l'Alexa, que no ha regalat, val? O sigui, l'hem de tornar. hem de tornar. Perquè avui s'estrena l'Skill d'ICAT Oh, i llavors l'hem d'estrenar nosaltres. Estem molt contents. Això vol dir que a partir d'ara la gent que tingui una Alexa a casa pot escoltar ICAT a través A d'aquest veure. aparell. És Així. fantàstic. Alexa! Posa ICAT! parla-li bé. Alexa, És castellana, l'Alexa. Alexia, ¿podrías poner ICATO? Alexa, ha de posar el volum al màxim, Joan. Catalunya Demana-li. Música, Catalunya Música. Perdona, no lo sé. Vale, un moment, no passa res, no passa Comença a res. dubtar, comença a A dubtar. veure, Està digue-li tu, nerviosa. Marta, i en castellà, que és castellana. Digue-li fort, Alexa, inicia ICAT. Yeah. Oh! ICAT! Veus? Ens estem sentint a nosaltres. Seguim a ICAT. Estem escoltant una cançó d'un artista indie. Som a Pista de Fusta, amb Miqui Puig. La ràdio inquieta. Es pot parar, Oh, això, no? m'encanta ICAT, vull escoltar tota l'estona ICAT. Para! Oh, vull comprar-me això. Molt I bé, separat, és Alex. fantàstic. Això funciona perfectament. En sèrio, la vull de veritat. Deixeu-me fer la prova, una prova, l'última. Alexa, cuéntame un chiste. ¿Qué le dice un zombie a otro? No sé. No tienes ni pies ni cabeza. A veure, moment. fa molt bé lo de posar la ràdio, però l'altre falla. Alexa Potser s'ha anat de vacances una estoneta. Potser sóc millor jo. No, perquè els zombis tenen pies i tenen cabeza, m'entens? Vull dir, és que no, pues que Ha fet entenen. l'esforç, que és una màquina, això, Joan, no li demanis més coses. No t'enfadis. I està de vacances, Alexa. Alexa, gràcies. Hasta después. Marta, queda't perquè hem de llegir més... Per què fa aquests sorolls, l'Alexa? Està embogint S'ha per quedat moments. sense bateria. Està sonadíssima. I està... Això és Adolescents ICAT, ICAT també a Catalunya Ràdio. Avui us estem preguntant experiències surrealistes que heu viscut al llit, sols o acompanyats, al 621 268 063. Marta, queda't a escoltar coses com les que ens explica en Pol. Un dia estava al meu llit mirant una sèrie de por a Netflix i estava cagadíssim. De cop anava a cridar i vaig sentir com si algú em posés la mà davant de la boca perquè no ho pogués fer. No vaig poder dormir en tota la setmana. Perdó, Estem demanant coses... No em vull ficar amb l'audiència, m'estem Estem demanant a punt de fer. coses molt estranyes.
que us han passat tenir un mal son no ho trobo gaire estrany. No, però fa mal rotllo, tio. Jo vaig mirar una pel·lícula i ho vaig comentar al programa, però no vaig... Veia pallassos, veia exorcismes... A veure, també t'he de dir que en Joan és una persona que es veu un refresc de cola i ja no pot dormir. També és veritat. S'ha de En parlarem al parlar- final del programa. No sé si algú ens en parlarà, però hem de parlar un moment, ara que sona aquesta música, de la paràlisi de la son, que es veu que moltíssimes persones l'experimenten algun cop a la seva vida. Què és? Tu estàs dormint... Ah! Ui! Estàs dormint i què passa? Et despertes, val? I tu vols aixecar-te del llit, et vols moure i quedes paralitzat. I no pots fer res i ets conscient de tot. Ostres. Això diuen que passa, crec, vull dir, no tampoc soc gens científic, que és perquè se't desperta el cervell i la consciència, però el cos físic no respon encara perquè encara està adormit. Tu creus el cos, et vaya trobes cabron? atrapat dintre del teu propi cos. És com buidar cantimplora de colònies. Què? Què dius? És igual, és una guarrada, no? Això li ha passat a moltíssimes persones, a mi m'ha passat un cop a la vida, tu, Juliana, dius que també t'ha passat algun cop. Sí. Bueno, són coses que... Voleu que us explico el que era buidar cantimplores? No, gràcies. Anem per més whatsapps. Qui acopla aquí? Baixeu-vos el volum dels auriculars. Juliana, és que el tens a tope, per favor, quedaràs sorda en 25 anys, carinyo. La Núria de Reus ens diu: tinc un llit de matrimoni i recordo estirar-me a dormir aviat, no sé, a les 12 o així. L'endemà tenia un dinar familiar. A les 10 del matí em desperto i em trobo el meu cosí de 15 anys masturbant-se allà. Ah, home, va! Bonica estampa. Ens vam començar a liar sense parar fins que va entrar la seva germana de 4 anys i ens va tallar el rotllo. Mai n'hem tornat a parlar, Juliana, per al·lusions. Perdona que t'ho digui, Núria de Reus, per començar, que el teu cosí, dels anys que sigui, o la persona que sigui, s'estigui masturbant al teu costat mentre tu estàs dormint, és assetjament sexual. Molt bé, Juliana. Però dona la que a més sort... a més tu estiguis tan pervertida que quan et despertes i veus el teu cosí menor d'edat Sí, suma. fent-se una paja al teu costat, li mengis els morros, això ja és d'un nivell que em faria vergonya. Jo és que no sé si vull fer ràdio per aquesta gent. Home. Entreteniment ni res. No esteu bé. La sort, Estan fatality. si és que n'hi ha, la part positiva, és que ella s'hi va sumar i li va semblar agradable. Hauria pogut ser això molt més trist si ella s'aixeca i pensa que fa aquest puto guarro aquí masturbant-se amb el... Segurament ho va pensar, però es va confondre. A vegades no saps com reaccionar. Envia'ns un altre WhatsApp al número del teu pare que li explicarem aquesta aberració que has fet, home. Home, és que allà a Reus no tenen rodó. Tenim més whatsapps. Endavant, Juliana, entre aplaudiments. L'Helena de Ripollet ens diu: una vegada em vaig despertar sota el llit, és a dir, per sota del matalàs. No he arribat mai a entendre com vaig acabar allà. Per tant, entre... Clar, o això, sigui, sí. si fos una entrepassa Entre i el pernil somier dolç. i el matalàs o sota del llit? No, entre somier i matalàs, diu, amb el matalàs a sobre. Hòstia, has de tenir ganes. A més, com pots dormir allà? Estàs com massa oprimit, Jo sí que m'he despertat alguna vegada girat. I això també. Rotllo, Què vols dir girat? Què ha passat aquí? I quan era petita el que em passava és que m'adormia al sofà I et despertaves em al llit. despertava al Però perquè papa et portava. I jo pensava, Soc què ha sonàmbula. passat? I no, era només que pesava poc i el meu pare em podia alçar. Lo raro és despertar-se carretó. al sofà havent anat a dormir al llit. Això ja és raro. Per mi m'ha Algo passat raro també. ha passat. Perquè una cosa, vosaltres per adormir-vos així ràpid i tal, com ho feu? Teniu algun truc? Jo no us ho diré ara perquè al final del programa us faré una seccioneta explicant-vos-ho. A mi m'ha molt bé llegir. Jo sí? llegeixo cada dia 15 minuts abans d'anar a dormir. S'ha de llegir més i aquest programa avui apostarà molt fort per la literatura. Per tant, vull que entri un lector que llegeix des que té 2 anys, que és en Bru Esteve. Cada nit a les 10, un programa per a tothom, fins i tot per la gent de cicles. Adolescents i Cat. Estimats oients, benvingut a iCat. Està sonant ara mateix una cançó... Una peça. Jeepers Creepers, de Louis Armstrong. El noi de la trompeta. Sec. No era Fosc. sec. No era sec? No, aquest és el... Era seguíssim, no? L'Stevie Wonder. Era l'altre. Molt bé, aquesta música ens va molt bé per posar-nos en el mood de gent llegida. Demanaré, sisplau, que cadascú dels que estem aquí, Bru, Marta, Juliana,
Joan, si pot, també, expliqueu quin llibre esteu llegint per animar a la lectura. Estava ben aigua amb la boca molt plena. La platja enamorada no sap l'espera llarga i obre... Aquesta música ens serveix per... Mira, ens serveix per parlar de les meves lectures, perquè just he acabat un llibre de Miquel Martí i Pol, que era molt amic del Lluís Llach, que ara sentim, i ara ja me l'he acabat, i estic llegint Montserrat Roig. Quin? El cant de la joventut. De què baixi molt ràpidament, perquè la gent potser... És que són 3 llibres que són allò... Saps quan és una trilogia però no és una trilogia? En plan, com els capítols del Doraemon, que te'ls pots mirar desordenats i ordenats també tenen sentit i tenen coses que pots entendre. Bueno, doncs és això. I parla una mica del que sempre parla aquesta senyora, que són dones i com viuen la seva vida i la repressió del franquisme i aquestes mogudes. Pregunta. Endavant. Només llegeixes literatura catalana del segle XX? Efectivament. No, intento sortir... Ara estic intentant sortir d'aquí. És a dir, estic proposant-m'ho, però no ho estic aconseguint. Molt bé. Canviem, diguéssim, de persona, de tipus de lector cap a un altre tipus, que seria en Joan. Què estàs llegint, Joan? Per què em poseu... Dues preguntes. Per què em poseu cinto de por sau quan parlo a llegir jo? Ah, és perquè el llibre que estic llegint jo és La noia del tren. Oh! De qui és aquest llibre? De Paula Hawkins. I de què va? Aviam, una mica així. No sé, no me l'estic llegint, m'ho heu posat vosaltres aquí. Però jo sí que m'estic llegint un llibre. Encara que vols fer jaja, el nen aquest tonto dislèxic no sap llegir. No, què llegeixes? Jo m'estic llegint un llibre que és El fin de la infancia, d'Arthur C. Clarke. I te l'estàs llegint des que vas començar a ser poc infant, no? Vaig començar el 2016. Clar. I vaig per la pàgina unes 123. Bueno, no està malament. Quantes en té? No ho sé. A veure, vas a un ritme que està força bé. Ara us ho busco, ara us ho dic. No cal. Sí. 3 pàgines al mes. El fin de la infancia. Boníssim. Resumen, està No posant. sap de què va. El rincón del vago. De què va? Mira, 214 pàgines. Vaig per la meitat, ja! Però de què va? És igual, però l'estàs entenent. Arriben unes naus espacials al planeta i aleshores la gràcia està entre les dues civilitzacions, com interactuen. A veure, tampoc tindrà tanta gràcia si en 4 anys t'has llegit la meitat del llibre. Joan, no abandonis l'estudi, sisplau. Bru, què estàs llegint, tu? Doncs, com us vaig dir en el programa d'ahir, estic llegint L'Arrencacors de Boris Vian. Semblava que m'ho inventava, però és així. És un llibre una mica estrany, hi ha morts, hi ha parafília sexual... Bueno, coses molt estranyes. I això t'ajuda a conciliar. I només dic que l'ha traduït Joan Lluís, que és una parafília sexual perquè els seus pares eren germans. Hola! Crec que el nom és Joan Lluís i el cognom és Crec que és Lluís. important, aquest senyor. Sí, us vull dir una És cosa. important i tenir pares germans, vull dir. A veure, En aquest senyor li vaig enviar un missatge agraint-li la traducció que havia fet perquè m'agradava molt i no és broma. Perquè va contestar? el narrador... Sí, em va dir moltes gràcies. El narrador és molt Què havia de pròxim. Per exemple, en lloc de dir toc-toc, quan piquen en una porta, diu va fer, obre guió, toc 2 vegades. Oh! Exacte. Que llarg. Són aquestes tonteries. Quines ganes Llavors, de us volia parlar també de interessant. l'escriptor, que és Boris Vian, que és un noi molt raro, molt fracassat, que només va tenir èxit amb Escopiré sobre la vostra tomba, una cosa així es deia el llibre. Sí? Havia fet obres de teatre, òperes, fins i tot, es va morir amb 39 anys. Ai, pobre. Portava fatal lo de les relacions socials. T'hi veus reflectit. Fa molt Sona per algú? mi. Sí. Gràcies, Bru, per aquesta Fa mala cara, fa mala novel·la cara. tan inspiradora. L'estem buscant al Google i fa mala cara. No tio. busqueu Boris Vian, que no dormireu després. Marta, què estàs llegint? Jo una cosa totalment diferent. És un llibre mig d'autoajuda. Hòstia, Marta. M'encanten els llibres d'autoajuda. L'estem Iuhu! destruint per dins La d'aquesta Marta dona. és tan de Sant A partir Gervasi. d'aquí no em contractaran mai més enlloc, que ho sapigueu. És la japonesa aquesta, Marie Kondo, Sí? que es dedica a ordenar la teva vida perquè creu que si et vas desfent de coses, d'objectes que no necessites, pots arribar a ser més feliç a la teva vida. I avui justament m'han fotut bronca a la feina dient que sóc molt desendreçada, cosa que també em diuen a casa, i he pensat, calla, aquest llibre m'ajudarà una mica més amb la meva vida. Fantàstic. el Quina recomanem. tristesa. A veure si funciona. Es diu Marta. La felicitat després de l'orden. Ué, Jo he de dir que me l'he llegit. Per I que què? t'ha de desitjar. Jo vull preguntar a en Joan directament per què ha rigut quan la Marta ha dit Marie Kondo. No li donis peu a aquestes Jo? coses. Perquè em recorda una amiga, que es diu Marie Kondo. I també és així, és molt compulsiu el tema de l'ordre, m'ha fet gràcia. T'ha La recordat Marie en Long. Kondo. En Long t'ha recordat, no? Marie Kondo. Sí. Molt bé, nois, ho deixarem aquí, sisplau, perquè ja està bé el tema de, Marxem, i tu, no? Roger, de la no? lectura. Jo estic llegint el mateix llibre d'ahir. Ah, clar.
No te l'has acabat encara, amb tan llegido que ets? Ho recordo en 30 segons perquè no tinc més temps, que ahir ens vam quedar en el moment que la jefa d'una agència de publicitat crida un treballador seu al despatx, s'aixeca, camina cap a ell, li menja la boca i marxa del despatx. En aquests moments tenim el treballador sol al mig del despatx preguntant-se per què li ha fet això. Perquè el bató no li ha condit. Sabeu què ha decidit aquest pavo? Que vol sexe amb la jefa. Que... Mata la jefa. No, estic llegint jo. No és un joc de fiar la teva cultura, això. Ha decidit que l'endemà li tornarà el que ella li ha fet. Oh! Li escopirà la cara. I ja ho ha fet? Et torno les teves baves. I avui, el que he llegit avui, és que ell arriba a la feina, fa guió, toc, 2 cops a la porta, entra, ella li diu, digue'm, ell no li contestes, costa cap a ella, l'agafa molt fort de la cintura, li menja molt fort la boca, marxa i tanca la porta. Estic... No ho diré, perquè m'escolta la meva àvia. Continuarà, estàs calentíssima. Nois, no marxeu, perquè en Joan té uns quants consells per donar-nos de si no ens agrada la lectura, què és el que podem fer si necessitem una mica de tranquil·litat. Quant temps tinc, Carandell? Per adormir-nos. Tranquil, tens 3 minuts. Ah, molt bé! Cada nit a les 10, un programa per a tothom. Fins i tot pels del batxillerat artístic. Adolescents i Cat. És el vespre, és la matinada per la gent de Catalunya Ràdio. És hora de potser anar a dormir. No és bo mirar pantalles. No. No, ja ho veureu. Programa que es fa a YouTube. Em fa molta il·lusió poder fer la secció perquè pensava que no la podria fer, perquè pensava que anava en curs de temps i això molt contento. Avui us ficarem uns tips, uns advices de com poder dormir aquelles nits que no podeu dormir. Doncs sí. Per qui no ho sàpiga, jo sóc una persona que, com a bon desquiciat, a vegades no dormo. I en temporades, pues que no puc dormir. I per això he creat un coneixement de com dormir quan no es pot dormir. I com a persona supergenerosa que soc, el compartiré amb totes i tots vosaltres. Primer de tot, és la prevenció. Tu quan dius, a mi m'acosta una miqueta a dormir, hi ha unes coses que hauràs de fer que no hauràs de fer abans d'anar a dormir. Per exemple, cafès, Coca-Coles, Monsters, droga... Més tard a les 5 de la tarda, no. Evitem-la. La droga després de dinar. No. I em dius, no, és droga relaxant. No! Res de droga. Si no, has d'anar sa. No dracs. Després, és molt important no haver jugat durant 2 hores, 3 hores a un joc d'ordinador abans de dormir, perquè si no, quan te'n vas a dormir encara estàs dintre del joc, veus zombis per tot arreu, i això és contraproduent. A part de tot, no només ho dic jo, els jocs i les pantalles, ho va dir en Jeroni, també. Què dius? No, és veritat. Com tot el que diu en Jeroni, és veritat. Què va dir en Jeroni? Sabeu aquella cosa que és el filtre de llum blava aquest de merda que té el mòbil? Sí, que molesta, quan tu vas a dormir, si vols enviar alguns whatsapps, posa-te'l. Perquè el filtre, la llum blava aquesta, excita els ulls i llavors et deixa tu una miqueta transversat. Després. Transversat. Com ho direm millor, bro? Trasbalsat. Va. Després hi ha coses a fer quan no pots dormir. Primer de tot és el Vladimir. Exacte. Què és això? Què és? Vladimir. El Vladimir, paja de dormir. Exacte. Tu expulses el semen i llavors el teu cos ja ha fet la tasca que hagi de fer, bueno, clar, vull dir, et masturbes en general, vale? Llavors el teu cos, com que ha fet el que havia de fer com a bon ésser reproductor que ets, pum, es queda grogui i dormint. Després, si no funciona el Vladimir, hi ha altres coses a fer, com desconnectar un momentet, quan portes allà 5 hores amb els ulls allà, obrint-los, tancant-los, surt del llit, fes una volteta, pren-te un iogurt... Got de llet amb sucre. No, sense sucre! Ai! Sense sucre! El sucre excita! Amb mel. I ara, per últim, us faré un tutorial de com dormir-vos, vale? Per aquesta nit. Ara m'ho farem, sisplau. Què fem? Seguiu-me el que faig jo, vale? Quin pipí. Marta, sisplau, comentaris a part, tanca els ulls. Us demano que aixequeu els braços. A poc, a poc, baixeu-los. Joder, ja. Moveu el coll cap a un costat, cap a l'altre. Amb els ulls tancats, imagineu-vos que esteu a una platja. No és una platja qualsevol. Coneixes aquesta platja? Sí, Sarriera. A poc, aneu caminant cap a l'aigua. Cadaqués. Notes la fredor de la sorra mullada, la humitat de la primera onada. Ai, és poeta La i tot. temperatura està perfecta. Segueixes caminant, gaudint del camí, i cada vegada vas més endins i més endins, i ja no tens peu. Estic a la boia, ja. Estireu-vos
com si estiguéssiu fent el mort, i respireu molt lentament. Nota l'aire dins teu, inspira, expira. Tornem demà. Adéu-siau, a les 10. Expireu.